Aquests dies recordin que Olot Televisió emet des d'aquest dimecres a partir de les 9 de la nit el quart programa de Talent Volcànic en els seus horaris habituals. En aquest programa enregistrat a Sant Feliu de Pallerols podran saber qui es converteix en l'últim finalista que actuarà a la gran final de la setmana vinent al Firal d'Olot. Ja saben que en aquest programa la diversió i l'art no només es troben a l'escenari amb la presentació de Paula Núñez i Joan Carles Rubio. El jurat format pel Mag Nani, Joan Gelabert i l'actor i director Jordi Massagú, a més de l'animació del conegut Miguel i Canal. Consultin la programació de la televisió de la Garrotxa per conèixer-ne les remissions. També poden recuperar-lo al servei OTV a la carta de la pàgina web d'Olot Televisió, www.olot.tv.